durar uns 6 anys. Aquesta és la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que determina que la Generalitat està obligada a pagar als ajuntaments les subvencions pendents per les escoles bressol. L'acord era que el cost d'aquest servei es repartís a parts iguals entre famílies, ajuntaments i Generalitat, però aquesta va deixar de pagar i els ajuntaments van haver d'assumir des del 2012 dues terceres parts del cost de les places públiques de 0 a 3 anys. La que haurien de pagar ells, més la part que hauria d'assumir la Generalitat. És per això que prop d'una trentena de municipis van denunciar aquesta situació, entre ells Granollers, Sant Celoni, Montmeló, el Montseny o Canovelles. Ara el Tribunal Català els ha donat la raó. La Generalitat haurà de pagar als ajuntaments 1.300 euros per alumne i curs, el que en el cas de Canovelles, per exemple, significa prop de 170.000 euros per any. Portem des del 2012 fins a l'actualitat, o sigui, 5 anys sense rebre cap tipus d'ajut, 5 cap a 6, no? Però com va per cursos són 5 anys. La sentència, la veritat que ens reconeix 3 anys, però nosaltres seguirem reclamant aquests dos que falten, que aproximadament la quantitat per any, així una miqueta que hem estat calculant, són entre 160 i 170.000 euros per cada exercici, o sigui, per 3 exercicis reconeguts, de moment, per la sentència, però que reclamarem fins a arribar als 5 anys. Ara la Generalitat té la possibilitat de recórrer la sentència al Tribunal Suprem, qui tindria l'última paraula al respecte. No obstant, Cordero reconeix que aquesta sentència és un pas endavant i que un possible recurs únicament serviria per endarrerir el pagament. Si ara mateix acatessin aquesta sentència, estaríem parlant de que l'Ajuntament hauria de percebre uns 500.000 euros dels 3 anys, però si anem a màxims, o sigui, arribaríem als 750.000 euros aproximadament, que és un deute que, com dèiem, l'Ajuntament s'ha fet càrrec, no ha deixat de pagar. Tenim els serveis, no hem retallat cap servei i donem serveis i seguim donant aquests serveis als nostres infants. En el cas de Granollers, amb una oferta d'unes 350 places públiques per nens d'entre 0 i 3 anys, la xifra ascendeix als 455.000 euros per curs, el que significa gairebé 1.400.000 euros pels 3 cursos que inclou la sentència.